Benvinguts a Punt i Seguit, el programa on acaba la teva jornada laboral. Bé, tenim a la mateixa companyia de sempre, per banda dreta... Efectivament, Jordi. I com sempre diré, una setmana més i que efectivament no ens han fet fora encara. Exacte. I avui al mig... És important la part del mig, La part del mig és la més important. És la més important, la que aguanta el programa. Marta Albet, què tal? Bona tarda, amics, com esteu? Molt bé, com estàs tu? Jo molt nerviosa d'estar aquí. Se't nota la veu, Entre vosaltres dos, que em feu por. Imposem una mica, Jo crec que és perquè els dos portem barba, no? Clar, jo a més, tremenda barba tinc, perquè tinc la perruqueria demà, no m'ha donat els timings. Ja ho veig, ja. Sí, per cert, el perruquer, que el coneixem, vull dir-li que porto els colors del semifinalista de Champions. Em sap greu per tots els del Barça haver guanyat. Dit això, sempre comencem amb una pregunta, Marta, Sí? que si t'has escoltat els programes... Estic molt orgullós de tu. Algun. Vinc molt preparada. Ha passat que cada cop aquesta pregunta s'ha anat dilatant més i cada cop la fem més enllà, no? Clar, I hi ha hagut algun moment que el Jordi portàvem 5 minuts i em diu, bueno... Fes la pregunta, sisplau. Sí. Clar, llavors per això dic, avui estic molt orgullós d'ell, que ja de primeres. Bueno, és que serà molt llarga la resposta, per tant, millor que la facis ja, que estem perdent temps. Bé. Així m'agrada. No, digues. Si fes 15 anys que no ens veiem, què m'explicaries? Sense poder parlar de feina, òbviament. Mireu, com que tinc avantatge que ja m'he escoltat alguns episodis, el primer que us diria és on ens vam conèixer, perquè vosaltres devíeu tenir 13 anys, a aquella època. Sí, de fet sí. Sí, perquè saps què passa? Que som els fills d'una amiga teva de la família. Val. Que són familiars i tot. En aquest cas, anava a dir, si no, potser ens vam veure al parc d'aquí al costat, al parc infantil, Perquè, bueno, a banda d'això, amics meus, companys, doncs us diria que ja no visc aquí al davant, perquè fa 15 anys jo vivia en aquest edifici de darrere el Nexe, justament. No l'he vist venir, No l'has vist venir? És veritat, me l'he guardat fins ara, perquè vivia aquí davant. Vull dir que em fa molta il·lusió explicar-vos O sigui, que quan t'hem dit... on estava fa 15 anys. Clar, dius, a Ràdio Sant Fritós, i t'ho has dit. Aquesta caseta l'he vist durant 7 anys cada dia. Controladíssim. Bueno, he vist construir el Nexe, de fet, perquè jo abans tenia vistes al Bosquet i després ens van fer el Nexe, vaig deixar de tenir vistes, i ara ja no hi visc, però vull dir que estava aquí fa 15 anys. Sí que és cert que jo el primer cop que vaig veure el Nexe era adolescent i ja estava aquí muntat, vull dir, això. Clar, sí que pels timings que comentàvem... Jo ja tenia una vida, sí, o dues. Les col·leccionava ja, no? 2 3 vídeos. Hòstia, la fa 15 anys estava a l'altra banda del carrer, ha sigut una resposta bastant èpica, la veritat. Aquesta no l'havíeu tingut, de moment no ha vingut cap veí del Bosquet. No. De fet, hem tingut, o sigui, ha sigut molt graciós perquè hem tingut a la mateixa pregunta respostes a l'altra banda del carrer i a Equador en un taxi intentant fugir del país. Sí, veritat. Lo qual ha sigut bastant graciós. Doncs... I a part d'això... A part d'això, us diria que durant aquests 15 anys, jo què sé, gairebé he tornat a néixer, perquè la meva vida ha canviat moltíssim, vull dir, fent un repàs d'aquests últims 15 anys gairebé ha sigut la part més intensa de tota la meva vida. Hòstia. I entre altres coses, doncs us diria que m'he enamorat de la vida, estic molt enamorada, ja ho sabeu, em coneixeu i sabeu que estic molt enamorada de la vida. És cert, donem bastanta fe, Sí. També us he de dir doncs, que abans m'agradava dormir molt i no m'importava llevar-me a les 10, les 11, les 12 del matí i ara m'estic llevant a 2:45. Alguna cosa ha passat? A 2:45? A 2:45 i per meditar. Ojo peligro. Però, bueno... Per meditar. Sí. Després això és com continuar dormint, és com llevar-se però sense ganes, I ha de valdre la pena, perquè... Per meditar, per anar al gimnàs, per cuidar-me... És a dir, amb aquests 15 anys he après una mica a posar-me jo al centre, que potser els altres anys de la meva vida no ho havia fet tant. Molt bé. I també estic envoltadíssima de persones, faig moltes coses per molta gent i col·laboro amb molta gent, però sí que mirar una mica per, qui soc, què vull ser, i a ser qui vull ser, no? Una mica. I això també us dic, s'aprèn amb l'edat, Vull dir, amb 20 anys segurament no ho pots fer, amb 30 tampoc, però quan van passant els anys dius, ei, un moment, estic allà on voldria estar o no, no? I ara mateix crec que estic on vull estar. Fins i tot avui aquí, amb vosaltres. He vingut voluntàriament, No hi ha coacció en aquest programa. No hi ha coacció, ho juro. Estic molt feliç d'estar. Torna'm al Bizum. No, doncs, hòstia, m'alegro molt i vull comentar, perquè has dit que, clar, que això t'ho dona l'edat i que a vegades potser no ho pots fer, però no estic del tot d'acord.
perquè... Parlem-ne. Clar, jo el que... Obrim debat. Sí, Obrim debat, Jordi. perquè jo el que he vist és que molta gent, clar, quan ja té 30, 40 anys, la vida formada, potser molta gent a aquesta edat ja té fills i tot això, després ja no s'atreveix a ser la persona que volen ser. Només és la persona que els hi toca ser. És a dir, un pare, un adult, amb una feina, amb un no sé què. I sé que nosaltres precisament estem rodejats de gent que ha fet el salt i que ha fet el canvi i tot això, però jo ho veig molt precisament així, que molta gent a partir dels 30, potser ara ja als 40, perquè cada cop tot el tema de ser la idea que sempre s'ha tingut de ser un adult cada cop s'allarga més, no? Però allà potser als 40 la gent crec que s'apalanca bastant i com li costa molt dir qui vull ser, o sigui, ja no fer el Entenc salt... per on vas, entenc què vols dir, perquè Clar. jo, per exemple, no tinc fills, és una altra cosa que també, quan estava aquí fa 15 anys, doncs segurament volia ser, no, vull dir, ja us ho dic, volia ser mare, i després de 15 anys, doncs us dic, no he sigut mare i sóc feliç de no haver-ne sigut, vull dir, m'agrada la vida que tinc ara, però sí que és veritat que el que dius tu, no? Que quan et van passant coses i es va afegint persones a la teva vida, poden ser fills, poden ser parella, poden ser persones al teu càrrec, fins i tot, no? Vull dir, avis o... Clar. No és tan fàcil com jo que no tinc fills. Clar, Parella ara mateix i que puc fer... Però que no és incompatible ser qui vols ser amb també les persones que tens al teu voltant, que al final les has triat, m'imagino. Clar, no? totalment. Llavors, ser qui vols ser només passa per intentar mirar cap a dins sempre que puguis, no? Clar, però jo és el que crec que la gent no arriba a fer, el mirar cap a dins. Perquè no és fàcil. Clar, vull dir, el parar i dir estic content amb la vida que porto, i ja no només és canviar de feina, deixar la parella, esperem que no sigui el cas, però com només de dir potser vull, m'invento, anar més en bicicleta, però potser no arribes a aquesta conclusió. Hi ha gent que sí, òbviament. Però si vols anar més en bicicleta has de passar per un divorci, el deixar la parella va en el pack. És veritat, vull dir, anar en bicicleta o jugar al pàdel va... O tots dos van en bicicleta, o Exacte. hi ha uns avis que cuiden els nens, si tenen nens. No? Exacte, vull dir, la bicicleta i el pàdel és cosa de divorciats, llavors... O sigui, és evident que hi ha un context que et pot limitar més o menys, però clar, també hi ha un punt de realisme, dir, vale, quin grau de persona que vull ser puc arribar, perquè potser no pots arribar al 100% a convertir-te en aquest ideal no, de persona que tu t'agradaria projectar, però igual dius, bueno, però igual puc fer petits passos per aproximar-m'hi dintre de, això, dir, potser tinc 2 nens petits però és que ara ens estem imaginant la persona que vull ser com si fos algo molt diferent de qui ja era quan jo tenia 8 anys. M'explico? És a dir, jo ara sembla molt això de creixement personal i tot això, no? Retrobar-se amb la nena o el nen que havíem sigut, però és que és totalment així. O sigui, els nostres nens i les nostres nenes jugaven lliures, feien el que els hi donava la gana, i el que passa és que la vida et va posant coses al damunt que dius, ai, ara sóc això, ara sóc allò, però jo realment volia ser això, volia ser allò. O sigui, no parlo de convertir-te en una persona ideal amb no sé quantes coses, sinó al contrari, treure capes i treure coses per ser realment amb essència qui ets. No sé si m'explico. Sí. Des del... Jo us parlaré dels meus rínxols, que és una tonteria, però jo de petita tenia aquests rínxols. Durant molts anys m'he estirat els cabells, no? I quan vaig descobrir ostres, per què t'estàs estirant els cabells? I per què no... Què passa si et deixes els rínxols que tenies quan tenies calibre, no? 3 anys, 4 anys, 6 anys, 10 anys, i dius, hòstia, arribar a aquest punt de no voler-te'ls estirar no és afegir, és treure. Sí, no, clar, és treure passos. I us parlo de coses així senzilles, de dir, hosti, doncs em sento molt més jo. Sí, no cal... Passa per conèixer, passa per conèixer, i el temps per conèixer, doncs sí que és temps segurament de meditar, de silenci, de teràpia, no? Evidentment, jo també he fet teràpia, evidentment. Bueno, imagino que també al final de passar-ho malament. Passar-ho malament, evidentment. De dir, hòstia, si necessito un canvi és perquè el que tinc ara potser no em satisfà. Exacte. Normalment, el meu despegue, digue-li que vulguis, no despegue, sinó retrobament, evidentment va ser després d'una ruptura sentimental. Clar, bueno, hi ha un punt de ruptura, i mai millor dit, per iniciar alguna nou. Està bé, i bueno, també està molt bé que tot i així no estiguis jugant a pàdel, així que... No. Està molt bé. No jugo a pàdel, no. La dignitat s'ha de mantindre. Saps anar amb bici? Sí, i tant. Ja ha parit aquí, ja ha parit. Sé anar amb bici, però no és el meu principal hobby. No, ni el segon, Ni el segon, ni el tercer. De fet, me la vaig vendre l'any passat perquè aquella bici estava infrautilitzada. Vaig dir, ja la llogaré el dia que agafi bici. Exacte. Era un maniquí de pols, allò. Sí, però... Exacte. Llavors, simplement, la gent que ens escolta, feu introspecció, aneu a teràpia, que també us recomano. Fa falta. Tingueu la que tingueu, no és d'estar boig ni de que et passi alguna cosa. Al contrari, fem-ho abans d'estar bojos. Exacte. Diré que si els meus pares haguessin anat a teràpia, jo ara no tindré un programa de ràdio. Dit això... Gratem o ho deixem aquí? Gratem una mica amb aquesta frase? No, deixem aquí. No, millor no. Quin és el hobby més raro que has tingut?
El hobby més raro que he tingut. Que es pugui dir en horari públic. No sé si és raro per tu cantar gospel. Bueno, no és Depèn. habitual. Clar, és a vull dir, no tothom canta gospel. Jo he cantat gospel durant 5 anys, per exemple. no és Com a habitual. hobby. Bueno, altres hobbies, sí que et puc dir que sóc una col·leccionista de tot. Era millor, perquè ara, per un tema de que he fet 9 trasllats a la meva vida, doncs s'han anat perdent totes les col·leccions pel camí, perquè al final ho vas concentrant tot en caixes petites. Hi ha una caixa que s'ha quedat a Sant Fritós. Però sí. A més de veritat. A més de veritat hi ha alguna caixa que està per aquí. Anem a picar després, col·lega. Després, mira, ara vinc a buscar-la. No, jo he col·leccionat caixes de mistos, sobres de sucre, tíquets de Renfe, cupons de la 11, què més, que no hagi dit? De tot, adhesius. O sigui, de petita era una absoluta maniàtica de les col·leccions. Crec que això parla molt del meu caràcter. Després ho he analitzat a teràpia i sí, diu alguna cosa de mi. Però sí, ho col·leccionava tot. Tasses dels viatges que feia. El que diu de tu és que no has anat prou a teràpia. Sorres dels diferents viatges que feia, sempre m'aportava una miqueta de sorra. No sé, us n'he dit ja unes quantes. Però si m'hagués agradat que haguessis anat a una platja blanca perquè el control d'aeroport hagués sigut divertit. No, és que sorra, En tenia. Bastant blanques. De Caribe són bastant blanques i també hi havia anat. Senyor, que no... Doncs estic bastant segur que no he anat suficient a teràpia perquè si col·leccionava bitllets de Renfe vol dir que l'ha fet bastant. Sí, a més, bitllets que vosaltres no heu vist mai, perquè jo, quan estudiava la carrera, vivia a Vilanova i la Geltrú i estudiava a Barcelona. Llavors tenia un tiquet mensual que era un cartró així de llarg, amb els 30 dies, no ho heu vist, oi, això vosaltres? I passava el senyor revisor i feia clec-clec a cada dia, és a dir, et marcava el dia del mensual, però era, us ho juro, i els tinc a casa, mira, l'hagués pogut portar. En tinc bastants, o sigui, guardava els mensuals de la Renfe de quan jo estudiava la carrera, no us diré l'any. Així podem saber les campanes que feia. Les campanes, exacte. Aquest dijous perquè no està marcat, allà hi són. És molt xulo quan ho treus, dius, hòstia, jo vaig fer això i jo vaig tenir aquella edat. Jo tinc moltíssima curiositat per saber si ja anava així de malament Renfe. Sí, sempre. Sempre hi he anat. No tinc I fa molts anys sempre hi he anat. L'únic que, com que el trajecte era més curt, no era tan greu com des de Manresa a Barcelona, perquè Vilanova a Barcelona és mitja hora. Llavors el retard, bueno, acaba sent una hora. Si es retrasa des de Manresa és molt més petit. Clar. Però m'agrada el fet de que Renfe no ha tingut època daurada, eh? No, jo no l'he conegut, almenys. No hi ha hagut Prime. Ha sigut declive absolut. Sí. Hòstia, m'agrada perquè això sona com a pel·lícula d'època de l'Anglaterra, de la Revolució Industrial, una mica. Allà estem. Primers trens, no? No vull dir que Renfe vagi com aquells trens, però igual Renfe va com aquells trens. Bueno, vull dir, al final... Jo vaig veure els primers trens de 2 pisos. Bueno, no sé si arriben a Manresa els de 2 pisos. No venen, oi? Ara que penso. Ni els primers ni els últims nosaltres. No, bueno, jo sí perquè... El de Sitges, recordo la gran innovació. El de Sitges. Clar, que és el de Vilanova. L'R2, no és? Sí, no, R4? O R4 és la d'aquí? És la d'aquí. Ja m'he perdut. No me la sé. No sé. Clar, perquè l'R4 arriba fins a Sant Vicenç de Calders. Ara ja vaig en cotxe, tinc una edat. Clar, ara ja se'ns ha avorrit. Aparco el pàrquing, passo per autopista i comoditat, tu. Com ha de ser, que a mi a vegades... O sigui, jo a vegades vaig a llocs i aparco a la zona blava o vaig a Barcelona i vaig directament a un pàrquing i la gent em mira en plan, i no donaràs voltes? No, a veure, és que tenim... molta feina, tot i que no podem parlar de feina. Exacte. El meu temps val diners, llavors és com, mira, prefereixo arribar a l'hora que sé que he d'arribar a no perdre els nervis. Totalment, i arribes suat, tio. Forma part de la vida. És el fet d'arribar de mala hòstia. Sí, totalment. I tornar, pitjor és tornar. O sigui, a mi el que se'm posa pitjor és quan he de tornar, o sigui, arribar tard, mira, aviso, ja està. Però tornar, quan vols tornar a casa, arribar a casa i el tren, no. Bueno, el problema també és que a mi em passa que jo no tinc cotxe, llavors... Com que no tens cotxe, Axel? Parlem-ne d'això. Com un tio com tu no té cotxe? Bueno, és que no tinc ni carnet, de fet. No, ja, per això ho preguntava, no pel fet del cotxe, perquè sé que no tens carnet. Senyor policia que pugui estar veient això, no tinc cotxe, però no tinc ni carnet. Vull dir, no tinc carnet, però tinc un cotxe, tinc una Opel aquí aparcada. Sí, 2026. Com es pot anar sense cotxe? Perquè tinc el Jordi. Ja. Divorcia't, Jordi. Divorcia't, t'està explotant. Ja estic mirant-me on m'abondo el pàdel, Jordi, comença a matí... Et paga part del cotxe, suposo, no? A les 6 i mitja del matí... Paga el pàrquing, et paga... Has de començar a meditar i veure què està fallant, a les 6 i mitja del matí. He de fer introspecció, Has de fer introspecció i... Sí. No, però clar, a mi em passa molt que vas en tren i potser el tren va malament o per lo que sigui, algú que està molestant o alguna cosa, i és veritat que arribes com de mala llet, saps? Sí. I no mola arribar als llocs de mala llet. No, marxar de mala llet... Bueno, mira, encara. Però arribar, tio, allò que arribes o jo que sé, que tens un dia llarg per davant, això, a Barcelona o el que sigui, pel que sigui que has de fer, i això, ja arribes. Hi havia un tio al tren amb la música a tot volum, hi havia 2 tios parlant a tot drap perquè
I arribes ja que et toca els collons, tio, i dius, joder, i ara he d'estar aquí 8 hores, he de quedar amb no sé qui, he de... Ja dius, nye. No parlem més de Renfe, canviem de Clar, tema. de fet, per això estic 100% d'acord. Per això, Clar, és que és molt trist. clar, per parlar això de la Renfe. Marta ha après a gaudir de la vida. Clar. I ja està. Clar, Vull dir, Perquè ja no agafo el tren i Clar. tinc cotxe. I ara és una enamorada de la vida, vull dir... Perquè no agafo la Renfe. Exacte, vull dir... El mínim possible algun dia l'agafo. Bueno. Quan normalment l'agafo si he de treballar i tinc pesa- algú que m'apreta pesa perquè molt. agafo Clar. sí, Pesa molt. Pesa molt, A vegades l'agafo, Quan Sí que tinc... peses. Sí, sí. Quan tinc feina dic, va, vinga, avui no miraré l'hora, és igual, agafo el portàtil i em poso a treballar al tren. Però molt poques vegades. Molt poques vegades. Bueno, ja està bé, perquè clar, vull dir, al final la vida no és per treballar. No. Vull dir, i sobretot, punt i seguit no és per treballar. No. No, Per i tant. sobretot la primavera, No La és prima- per treballar amb aquest verd. amb Ja, aquest ja. verd, amb aquest temps, Preciós. Clar, sí, total. llarga vida al Mediterrani. Un luxe. Això no ho ensenyeu, el que estem veient nosaltres amb els No, vídeos aquests hauríem que de gravem. ficar, Sí. com aquesta càmera. la 360, sí, home. no? I que la gent Clar. pugui girar. I... Necessitem un... Clar, jo sé, soc conscient de que tinc una amiga a Madrid que m'escolta, vale? Que llavors, si m'estàs escoltant, Carla, un petó per tu. Carla. Això. I, Hola, Carla. Clar. Jo no t'enviaré un petó. Només un hola. que antipàtic. Curt. Ella no sap on gravem, clar, vull dir, viu a Madrid, que ha de saber. Llavors, algun dia hauríem de fer... No, en sèrio. De fet, us recomano que ens seguiu a l'Instagram Punisset Ràdio, on penjarem stories i tot perquè ho pugueu veure i I us serà divertit. ensenyaran el parc que tenim aquí davant. Exacte. I, ja que estem, Àxel, que ens segueixin a Spotify i a YouTube. I que t'hagin el Spotify a YouTube. Exacte. On ens podeu veure la cara, podeu veure el guapa que és la Marta. Gràcies. I això, vull dir, allà ho teniu tot, teniu el d'això. Sí, en el cas de que no ho estigueu escoltant a la ràdio, cosa que dubto perquè sé que tots ens escolteu a la ràdio. Vale? Conto amb això. Vale, després d'aquest moment en què tots hem mirat el Jordi com rotllo acabarà ja. Sí, va un per programa. Un per programa. Passem a la secció. Va, estem a la meitat del programa, no? A la meitat ja. Corre. Però, Bueno. això m'estic estressant, tio. Bueno, més o menys. La podem fer, però podem allargar després. Per Sí, fer bueno, Vale. i és per curar-nos en salut. Vale, està perquè bé, a està vegades bé. se'ns ha anat la pinça, la flapa, És la cert, olla. La olla, sí, és cert. Vale, Quina és endavant. la següent secció? La següent secció és el famosíssim i conegudíssim Minut de l'Absurd, Ui, m'encanta. en el que plantejarem una idea Dos, sisplau. No, una. Des de l'últim programa ja no es pot escollir. Clar. Que fuerte, em sembla molt Des de fort. l'últim programa ja no es pot escollir perquè era molt esforç pensar-ne dues. Ja. Literal és per això, I vam dir, mira, Va, noi, em sembla genial. Perquè, clar, vam dir- Simplificar és de savis. Sí. clar, i és que vam dir, i què farem amb les idees que no s'escullen? Farem un llibre com rotllo Els absurds no escollits? Tornar-les a portar al següent programa. Clar, fins que això és el que l'escolli vull dir algú. jo. Clar, Sí. aprofitem-ho tot aquí. Exacte. Doncs això, jo amb l'últim programa, amb Vinga, l'Edu, va. ja només li vam donar una, així que, Marta, no... L'últim programa és el de No l'Anna, puc triar, no? Ai, sí, Anna, què tal? El de l'Anna no Que l'he s'assemblen, tio. pogut escoltar encara. Bueno, algun reel que heu penjat. Això sí. Digues, Doncs, Bueno. és què això. voleu que us vengui o que us defensi? Mira, és que cada cop que dius que no a una cosa, vale, a un pla, a una idea, el que sigui, hagis de posar una excusa molt poc creïble i molt surrealista. Clar, però vull dir... Que no em val que diguis, ai, no puc perquè tinc metge, o no puc perquè estic cansada, no, que diguis en plan, no puc perquè he d'anar a passejar el Clar, peix. però la gent no és conscient de que tu tens aquesta condició, diguéssim. O sigui, tu sentiran com que dius una locura, saps? I jo represento que us he de posar excuses. No, ens has de defensar, Defensar? Has la de idea. defensar, però Amb algú que li he de dir... pots posar alguna excusa, si vols, però sí. Mentre ho penses, Val. tens la introducció d'una miqueta, mentre jo canto, que l'entradilla, que en base a que ha sigut el Coachella aquest cap de setmana i ha cantat Justin Bieber, cantarem Baby, vale? Així que... Uau! Sí, espera. és només el Baby, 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 oh, like baby, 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 oh... Ja està. Ara, amb Molt bé, això s'ha ja... fet una mica llarg, Jordi. Jo també, No, petit, no, a faig partir broma, del faig primer broma. baby m'ha sobrat. Sí, Sí, dic, ai. jo també, jo després això ho he dit, Però eh? bé. Jo m'escolto i dic, bueno, sí que ha sobrat, sí. Vale, pues tens allà el rellotge, no sé si el pots veure. El veus? Ai, sí. Sí, sí. vale, pues... Que és un minut? Ai, 25, Ai, sí. 25, eh? I 3, 2, 1, endavant. Doncs a veure, ja posats a posar excuses quan no vols anar a algun lloc, si poses una excusa molt previsible, evidentment et pillen. Llavors jo crec que és molt millor posar una excusa que no la vegin venir i que es quedin molta estona pensant per què has posat aquesta excusa i què vol dir aquesta excusa tan absurda que has posat. Perquè no ho veuran venir i no li donaran la importància o no
culparan de que no facis aquest pla o de que no hi vagis, perquè es passaran tota l'estona pensant en l'excusa que els hi has posat. És de cracs, o sigui, no ho feu vosaltres? No. En sèrio? No, quina excusa és la típica excusa que poseu? No puc, tinc un compromís. Un compromís? No, Jo- el compromís es veu venir d'una hora lluny. Feina, sempre. Feina? No, home, no, jo què sé, excuses. m'han No de- puc venir perquè m'han de tallar un dit del peu. Tu llença-ho, a veure què passa. Llavors, A veure què passa. llavors no pots anar a la platja amb aquella persona, ja, Home, no, vull dir... M'han de tallar, al final, potser no te l'han tallat, no passa res, me l'han de tallar. Aquesta és l'excusa. Després ja, quan vingui la pregunta, ja ho resoldrem. Anem aquí pas per pas. Primer pas, excusa absurda. Segon pas, ja veurem. S'ha acabat el temps. I temps. Ja? Si voleu, segueixo. Com va dir el Xolo Simeone, dedo a dedo, Vull dir... Ai, M'ha agradat l'excusa de... Bueno, jo anava a dir en plan, hòstia, molaria dir, m'han de trasplantar un òrgan, tio. Bueno, a veure, por ahí. Va, està bé. Però M'han de renovar l'intestí gros. Clar, però, Era l'excusa justa perquè no diguin hòstia, què t'ha Clar. passat? No, ei, un dit del peu, arran. clar, però Home, m'agrada mira, la seva, perquè la teva, com vulguis o no, té sentit. O sigui, sí, és rara, però té sentit, no? Però la seva és en plan, per què t'haurien de tallar un dit del peu, saps? La pregunta és, per què la Marta ha dit en plan de... No preguntaria, rotllo, m'han de tallar un dit del peu. Ah, bueno, doncs ja vindràs un altre dia, saps? A mi algun diu, no, és que m'han de tallar un dit del peu. Dic, joder, què ha passat, saps? Clar. Però és que si m'ho dius així, de veritat que primer em quedo com, què? No? Seria aquest moment de... També és una excusa és una forma Què? de veure peus gratis, Hòstia, Claro. pues deixa'm veure el dit per últim Què cop, t'ha passat? Te l'has aixafat? Ah. Exacte, ara, Despídete bien, no? ara que els peus estan així de moda, no? Com... No, però imagineu-vos aquesta excusa per WhatsApp. O sigui, el guai són les excuses per WhatsApp, que tu les deixen anar Jo n'estic random i darrere. guardes el mòbil. Exacte. Ja està. I l'altre que pensi, A la madrugada perquè no hi ha fet una rèplica. Ara. Exacte, vull dir... Te dejo en visto. I ja està. Clar, Com de cutre la teva escala de valors és deixar algú per WhatsApp? Deixar algú per WhatsApp. Una parella o una relació mínimament sexoafectiva. O sigui, De una l'1 persona al quin? De l'1 al 10? O del Sí. quin? De cutre, doncs un 1? És cutríssim, no? Jolín, és cutríssim. O sigui, Cutríssim. a veure, hauria de veure el tipus de relació ja com ha començat, també, perquè, clar, depèn de com hagi començat, és l'única forma de deixar-ho. Però si parlem d'una relació sexoafectiva en la que hi ha hagut un contacte físic mínim, Sí, no cal que potser sigui un matrimoni ni res, però vull dir, jo què sé, allò que dius, hòstia, portem una 5, trucadeta, vull dir, com a mínim, una Clar, trucadeta. clar. Vull dir, és que el WhatsApp... Ja, és que WhatsApp... Jo sóc d'antes, ja ho sabeu. Soc Soc moderna, d'antes. però soc d'antes. Llavors, per mi, jo em passo el dia dient a les persones al meu voltant, oh, tinc un problema, que no sé què. Truca i parla-ho. Clar. Vull dir, truca i parla-ho, truca, que abans trucàvem. Jo I jo segueixo trucant. Jo en aquest aspecte també sóc bastant d'antes. Vull dir, Sí. m'agrada trucar i no truco pel WhatsApp, truco per la línia telefònica. Per què hauria de trucar pel WhatsApp? Jo també, truco per la línia. És que el que em truca per WhatsApp penso, ai, que és una videotrucada. Sí, Perquè sempre dic, per què em És que truca per m'estava WhatsApp? cagant i no puc agafar-lo. Clar, sempre ho dubto, sempre Sí. penso, ara vaig la boomer, però és que és veritat. Truques per WhatsApp, per què? Que estàs fora, a l'estranger. Clar, per què és que m'arriba per WhatsApp? jo penso això, és en plan, per què em És truques per mandra, jo crec que ja està al WhatsApp i és per mandra de sortir i anar, no? Ja, Contactes per sí, trucar pot ser, per telèfon. però després saps que... no sé si... Axel, no et distreguis, estem aquí. Que després en plan... és que no et sento... Un moment, que et truco normal. Truco normal, Començat truco per aquí. normal. A veure, començat per Me'n aquí. vaig a buscar el telèfon aquest que no heu vist vosaltres, del cling-cling. L'hem vist, no l'hem No, fet servir, truques però... a la central i dius que em pots passar amb Jordi González, Robero, saps? No, però Exacte. és veritat que sí que és veritat que la veu té un component molt interessant que és el to de veu. Llavors, moltes malinterpretacions que hi ha pel text, Totalment, amb escoltar la veu de l'altra persona no, perquè pots saber si està enfadada, pots saber si no. Sabeu que amb els cursos de tècniques de venda t'ensenyen a trucar somrient. És a dir, tu pots trucar i l'altra persona veu si estàs somrient o no, Sí. sent si estàs somrient o no, perquè és que es nota si tu estàs somrient, fas un altre to que si estàs seriós. Clar. O sigui, la veu canvia, òbviament. Sí. I els cursos de tècnica de venda ho expliquen, a dir, no, tu les trucades les has de fer somrient. Sí, i els actors i actrius de doblatge han de fer gesticulacions, o sigui, ells han de fer gesticulacions com si fossin actors Jo normals. ara aquí estic aquí, que no sé com Clar. moure les mans, perquè jo les moc molt. I Clar. per no donar cops... estic Ja, semblant. sí, és complicat, Però- No, però sí, vull dir que al final no deixa de ser un òrgan més, al final. Vaig escoltar en un podcast, crec que era el de la Pija i la Kinky, amb el David Verdaguer, que crec que és l'únic episodi de la Pija i la Kinky que he escoltat. Perquè, Pensava que eres l'única persona que l'escoltava, que No. anaves a dir. No, és que no el conec, no el conec. És fàcil top d'Espanya, o sigui, top 5 fàcil. Sí. Sorry, David Bartai. No, jo vaig Sí, dir era el perquè... convidat ell aquell dia. Ah, vale. Sí, o sigui, era el convidat, Lo el seguiré. David Verdaguer, i el vaig escoltar per ell, no? I deien que no sé qui se li havia... No sé qui ho havia dit, però que l'experiència
canònica de la generació Z era que et trenquessin el cor en un kebab. Com? Un kebab? En un kebab, com rotllo, no? Les dues coses com més Gen Z era que algú et deixés en un kebab. Això arrel d'una pel·lícula del David Verdaguer que estrena ara, que es diu No, siempre es invierno, dirigida pel David Trueba. Llavors... L'he vist. L'has vist? L'he vist, és que és de les últimes pel·lícules que he vist, Sempre ara és que ho has bona, dit. Sí, és sí, bona, sí, sempre és sí. invierno. Ai, Sí, sí, que clar, hi ha és un que moment has dit kebab i manera de tallar. Dic, clar, David Verdaguer, el kebab. Sí, Clar, el missatget maco, sí, el missatget. Sí. Que no sabem que- encara si aquella és expressament o no. que aquella pel·lícula té miga, també, perquè hòstia, el moment incòmode d'haver de conviure 2 dies amb la teva exparella... Perquè estàs de vacances. Perquè estàs de vacances va ser com un rotllo... No deixeu a la gent de vacances. No, Quina... O sigui, Ni abans d'anar de vacances, sisplau, que llavors què fas amb el viatge? Ja. Aguanta't una mica. Vull dir... ja, Sí, bueno, sí. t'emportes el Jordi, com a Amsterdam. Exacte, vull dir, ja està. Quin creus que és el pitjor lloc en el que pots deixar algú? Pitjor lloc en el que pots deixar algú. O moment, com això, de dir, doncs, durant les vacances, no? Que estàs confinat en un lloc amb aquella Mireu, persona. potser perquè, com us he dit, vinc del tanatori, malauradament. Hòstia. Bueno, hem acomiadat la mare d'un amic, doncs em ve al cap això, no? Que et deixin en un tanatori, no? Hòstia, Seria sí. molt xungo, no? Seria bastant xungo. Home, Hòstia, sí, crec clar. que seria com molt de mal gust. És no? un dels llocs una mica més, Sí. bueno, difícils, diguem-ho així, difícils, perquè no saps quina cara fer També és un lloc on se m'acut pocs contextos en què pugui sortir la conversa, no? El futur de la relació. En plan, estàs en un tanatori potser com... Saps que Bueno, també està però tu mort? m'has dit quin La lloc. nostra relació. Tu m'has donat un lloc, mira, un lloc, se m'ha acudit aquest, Sí, no? no, Ha de ser xungo. A veure, jo vaig donar una targeta amb un tanatori, això sí que ho he explicat moltes vegades. A mi em va sortir un projecte amb un tanatori. Nois, vols que... Trabajo És de així, trabajo de és muerte, així. no? Clar, vull dir... Clar, tu vas a això, a l'enterrament de la mare d'un company de feina i allà es troben, doncs, excompanys de feina, no?, que teníem en comú aquesta persona, el fill de la persona que havia mort, i fa molts anys que no et veus, i al sortir parlant, hosti, mare, fa molt de temps que no et veig, què fas? Estàs a la caixa? No, ja no. Hosti, i què fas? Tal. Pum. Dona'm una targeta, que un dia et truco. I vaig donar una targeta, no perquè jo volgués, sinó perquè me la van demanar. Tampoc és tan raro, però clar, el lloc sí que és raro, no? Sí, Clar. sí. Què té en comú un coworking i el Memora, Bueno, Que hi va gent. Que hi va gent. Clar, vull dir... però no tots estan morts morts. per dins. Exacte. Mireu, avui m'he posat expressament aquest pin, que Ahà. precisament diu això. No estem adormits. Bueno, jo... L'identifiqueu o no? No. Me l'he no posat expressament per vosaltres, que sempre parleu de pel·lícules, música, dic, a veure si els pillo. No sleepy. Va, Àxel. Això De qui l'Àxel, és? És jo... una pel·li, això? Sí, una frase d'una pel·li. Buah, ni idea, Això és T'he l'Àxel. pillat, m'encanta, m'encanta. Ni idea, Ara ja dic amb la guàrdia. I mira que avui, al matí, m'han dit que sóc com chico cinéfilo i m'han dit, buah, és que Per això, perquè jo Saps pensava, molt de pel·li i l'Àxel tal. em començarà a parlar de cinema i jo no pillaré res, però mira, amb això t'he pillat jo. Va, doncs ara... Wes Anderson? És Hotel Budapest? No? No, És- no. French? Ah, el French Dispatch. Ah, sí? Ah, doncs l'hem vist, Sí, l'hem Ah, vist. doncs- L'hem vist junts, com Us tot explicaré el la que hem història fet. perquè és molt de casualitats aquelles que em passen a mi. Jo vaig veure French Dispatch i a partir d'aquell dia em vaig fer fan de Wes Anderson, o sigui, abans no sabia res, vull ser Ah, molt sincera. o sigui, vaya gàngster que no va ser modelo de pes, eh? No. Hòstia, O sigui, vaya jo vaig gàngster. començar amb aquesta, el Vale, 2021, em sembla que és, Sí, no? sí. Però llavors va ser, o sigui, fan màxima, m'encanta. L'estètica, no? Bueno, és com un rotllo molt característic, l'humor, tot. I hi ha un perfil d'Instagram, que si no el seguiu us el recomano, que és Accidentally Wes Anderson. Sí. I, bueno, la imatge, tot m'encanta. I un dia vam fer un sorteig, uns pins, no sé què, i em va tocar. I tinc 5 pins d'aquest rotllo de frases de pel·lícules. I avui els tinc allà a la vista, però no els hi faig mai cas. I avui no sé per què m'hi he fixat. I dic, avui posaràs un pin per Sí, posar-los a prova. Hòstia, Vull dir, pues, dedicat a pues. vosaltres. Està guai, pues mira que, perquè jo Gran Hotel Budapest l'he vist 3 cops potser, i aquella la vam anar a veure al cine i jo personalment no l'he tornat a veure. I mira que em va agradar, però bueno, no sé. No, Ja et dic jo, com que va ser la meva primera, doncs li vaig tens sortir un d'allà carinyo flipant. especial. A més, anava amb una persona que no la va acabar de pillar o no li va agradar, i jo dic, no, és que no s'ha de pillar, s'ha de viure. O sigui, per mi s'ha de viure aquesta pel·lícula. Exacte, sí, bueno, perquè és un estil O hi curiós. entres o no hi entres. Sí, totalment. Reconec. És veritat, que, o sigui, crònica... Bueno, Wes Anderson ja hi entres o no entres. A mi la crònica francesa, o sigui, bueno, la crònica francesa, és potser la que em sembla més fluixeta de les últimes que ha tret, Potser sí.
Però... M'he quedat amb aquesta. M'he passat Quina el és perfil l'última que va treure? d'Instagram. La de... Home, el Hi ha una altra que no he vist. Això, Sí, l'esquema no l'he Fenicio. vist. És molt xula. És molt xula. Tinc pendent. Tinc una llista de llibres, una llista de pel·lícules, una llista de sèries... Bueno, vaig És fent. Wes Anderson Sí, el teu... És el teu director preferit, Wes Anderson? Sí, tampoc em conec gaire més. Per això et dic ara m'he fet la xula aquí parlant de cinema, però Aquí, deixem-ho ara- aquí, vale? Clar. Deixem-ho aquí. Aquí amb la llista Sí, directa... sí, no, sí. Wes, el meme del dinosaure. Aquest. Ah, exacte. Wes Anderson. El director de... A veure, a mi sempre m'han explicat la mejor defensa és un buen ataque. Sí. Clar. No. I he Per jugat tant, aquesta carta. Ara vindrà i dirà, quin és el teu poeta medieval preferit? Clar. Quin és el teu peregrí No, del en sèrio, segle ha sigut XIV? així, que aquest dematí dic, hòstia, aquests pins no te'ls has posat mai a la vida, o sigui, els tinc de decoració amb un platet, no? I dic, a veure, per què no te'ls poses? Són pins per portar. I és el primer cop que me'l poso, més o menys. Pues, estem No sé. molt orgullosos de que sigui aquí, la O veritat. sigui, mola Clar. com que la gent fa coses per venir al programa. Vull dir, Home. des de que ens han portat un quadre, ens Sí. han fet 2 actuacions musicals en directe... Hosti, jo aquí no arribo, eh? No, Bueno, no. si voleu la cançó que he triat us la canto. no. Ara Sí. has cantat coses pels 5 anys, eh? Sí, per això Ah, clar. és una mica això, eh? No, però Marta. també Una mica està això. guai, o sigui, també està guai haver fet aquesta pregunta i tot això per conèixer-te una mica més, perquè la major part de la gent que portem aquí, tu entre elles, són gent que hem conegut per feina. Feina. Llavors, Ui, no sabeu el que us heu perdut. clar, és que la teva vida ha de ser interessant, Ha- Estic ha de bastant ser. convençut, Gràcies. Vull dir... Res. Jo crec que la Marta és la típica que a les 6 a la discoteca t'explica l'anècdota més random del món i llavors descobreixes que és veritat. Clar. Sí, però no serà a les 6 a la discoteca. En tot cas serà a les 6 amb una... Meditació, matxa... Amb una sortida de sol, amb un matxa, sí. Sí. Ja no, I la algun discoteca cop a les 6 no. Ja jo no. algun cop també l'he vist sortir al sol. Ja, però des de la plaça Sant Domènec, amb un banc, o a la plaça del Cielo, directament. No matitzarem ubicacions ni estats. Detalls, en general, no? La veritat és que no he sigut mai massa de nit, de discoteques i tal. M'agrada molt ballar, llavors és o estic ballant o me'n vaig a dormir. O sigui, i això davant del cubat, que ho he fet molt de temps, doncs perquè la parella amb la que he tingut en cada moment, potser li agradava i ho fas, era com, ara me n'adono que ho he odiat. O sigui, jo estava en una discoteca, si no ballo, i no lligo perquè tinc el nòvio al costat, vull dir, és com... En quin moment estàs en una discoteca? Me'n vaig a dormir, demà aprofito el dia. Jo estic Però ho he molt fet, d'acord ho he i, de fet. fet, m'ha passat una cosa similar. O sigui, tant l'Àxel com jo som persones bastant nocturnes, però no d'estar tota la nit desperts. Bueno, o sigui, si hem de treballar i això... Feu siestes a la 1 o a les 2, si Sí, torneu. per però- tàctics. Fem aquestes microsiestes a la Sí, lloga. sí, allà al sofà. Vas al lavabo, t'asseus 5 minuts i dius... Però que som gent que potser ens anem a dormir a la 1 o a les 2 entre setmana. Vull dir, que som gent que ja vivim molt la nit, no? Nocturn. Sí, però sí que és cert que les discoteques mai m'havien agradat i sempre ha sigut una mica per la por aquesta, perquè jo no sé ballar, i era com, bueno, doncs estic allà, vaig començar a sortir potser amb 18 o 19, estic allà amb la cervesa, i no em movia, i com a molt cantava alguna cançó que em coneixia, o el que sigui. I ara estic sortint amb molta més freqüència de festa, que tampoc és que surti cada setmana, ni tan sols cada mes, vull dir, però surto amb moltíssima més freqüència que abans i ho gaudeixo molt més perquè he après que tampoc cal saber ballar, simplement has d'aprendre a que la gent no t'està jutjant perquè ells tampoc en saben, llavors... Clar, i sentir la música. Exacte, de fet, vull dir, jo a tope i a cantar, a ballar i a tope, ja està, sí. Quina... Va, Marta, per ja ens estem acomiadant a la recta final. En sèrio? Sí. Uau. Sí, això ho hauríem d'allargar, però bueno, Sí. decidirem... Bueno. Es pot. Podem allargar una mica, però ja que hem parlat d'una discoteca, i ja que has tret el tema de no lligo perquè tinc el nòvio davant... Bueno, això abans, quan era Clar. jove, ara no. No tinc nòvio. Quina és Senyors, no tinc nòvio. Nois, DM... Faig broma. Jo i el Jordi tampoc, No. vull dir... Hombre, vull Clar, dir clar. que- És veritat, taula de solters. molt bé. Sí. Sí, solteros de plata, eh? Pues sí. D'euro. Pues sí, a veure, els que esteu a YouTube i Spotify, que podeu veure el vídeo... Que podeu veure les cares. Només nois? Sí, de moment. Nois, De moment. Mireu-la. És una tia Hola. superguai, així que, bueno, ja teniu en el nostre Instagram, ho podeu veure. Lo més important... Seguiu-lo i que llavors em trobareu. Eso Lo es. més important... Ja no vius en Fritos? Què? Ja no, Que ja no vius en Fritos? No, ja no visc a Sant Fritos. Clar, que vull dir que si... Vaig viure a Sant Fritos, aquesta etapa ja està. Clar, però vull dir, bueno, que si surt malament no viu al poble. I tinc molts amics. I això, i noies, l'Àxel i jo també, bueno, ja saps. Noies només? Sí, també el mateix. De Vale, moment, de només moment, noies. de moment. Llavors... I a l'Uri. Sí. Oriol, L'Uri és el del programa 3, no? Que el 3? Sí. No, el 4. No sé. El 4. És igual, ho busqueu. Està solter, l'Uri? No. Anava a mirar-lo ja. Dic, a veure, anem a buscar. Hi ha una mica de cap generacional per això. Ja, bueno, és que m'acostuma a passar. Però no passa res. Després d'aquesta pausa Sí, digna endavant. del podcast de Jordi Wild,
Quina és la millor i la pitjor forma d'entrar-li algú en una discoteca? La millor i la pitjor forma d'entrar-li algú en una discoteca. Sí. O sigui, jo no dic tasa d'èxit, sinó allò que dius, no. hòstia, és que si algú fa això, me'n vaig corrent. O si algú fa això, dius, pues, por gracioso o per simpàtic, pues, oye... Mínim em quedo, no? Igual Sí. he de conversa. A veure, no tinc la fórmula, però prefereixo això, que sigui per simpàtic, com a mínim, no? Per graciós, per original, em guanya més que per trivial de... Quins ulls que tens. Clar. Quan em diuen quins ulls que tens és, hòstia, ja m'ho deien quan tenia 3 anys, saps? O sigui, tinc uns ulls blaus, que evidentment no és tan estàndard com uns ulls marrons, i la gent et diu quins ulls que tens, i dius, de veritat? Ja. Només em pots dir això? En tinc hola? dos. I en canvi, si s'inventen alguna cosa, jo que sé, com l'excusa que he posat abans, m'han de tallar un dit del peu, doncs potser me l'escolto perquè dic, ojo, que aquí hi ha talent. Clar. A mi em poden amb l'humor. Vols passar amb mi l'última nit abans que tingui 9 dits? Clar. A mi és com, a veure, curra't una mica. Una mica. Ho fes veure, com a mínim. Fake it, no? Sí. Clar. No sé si té respost, però seria això. Bueno, que s'ho currin, no donaré la frase que necessito, que se la curri. La pitjor forma... Que espavilin, tio. Claro, la pitjor forma però que no em diguin quins ulls que tens, sisplau. Exacte. No. Sí, ja això, que en té 2, que tampoc ja vingui al món. no, Vull dir que no passa res. No res especial, vull dir, jo sé, si dius, no, tens 3 ulls, tens un ull, jo que sé, que va donant voltes, joder, sí, no? O heterocròmia, Ara. coses d'aquestes. Són blaus, tampoc estan. Clar, Exacte. Molt bon, tio. Vosaltres no sabeu el color que tinc els ulls? No, per això es posa les ulleres, però no li pugueu dir. Mira, potser faré aquesta tàctica, posar ulleres de sol. Clar. No. Que si ja no s'acosten, si posa ulleres de sol. Llavors sí que tens imposició de... En plan, és que estic de ressaca, són les 12 de la nit, em dura des d'ahir. La ressaca és com la meditació, tio, no em pots tenir si no ho fas, saps? Suposo, sí, clar. Bueno, hauríem d'anar acabant. Bueno, més que res perquè ens has d'explicar... Ai, sí, potser m'allargo, lo de la música. Doncs endavant. Pues tot doncs és això, ens has portat una cançó. Sí. La cançó del que no la convidat. coneixíeu? No la coneixia. L'Àxel mai ho sap. No la saps, sorpresa, m'agrada que sigui sorpresa. L'Àxel ve aquí, va con lo puesto, vull dir, aquí el que curro sóc jo. La cosa és això. Ens has portat una cançó... Però corre ell perquè jo tinc els ulls blaus. Jo crec que hi ha algun que no portes ulleres, Sí. Bueno, això, ens has portat una cançó. Quina cançó has portat i per què? Quina cançó us he portat? Maculele. Maculele, és que volia que ho diguessis. Maculele, us explico la història. O sigui, quan m'has demanat la cançó de la meva vida, o sigui... Tampoc t'ho vengut així, vull dir. No, però vull dir... Que intens, no? Una cançó, no?, que triaria... És com molta responsabilitat triar una cançó. Llavors li he dit, és que depèn, jo sóc molt de escoltar cançons en bucle durant un temps, llavors em queda el record que aquella cançó és d'aquella temporada, no? I, doncs clar, en tinc infinites, perquè vas canviant i no puc triar-ne una, perquè cadascuna per mi és important per lo que representa, pel moment que em recorda, per dir-ho així. Llavors, diu, i quines estàs escoltant ara? Dic, mira, doncs sí. I ara justament estic escoltant aquesta cançó bastant sovint al matí, quan em llevo. És una cançó que està en una llista... Així comences els matins? Sí. Va a tope, Sí. Bueno, primer medito, després m'he una mica activar, ja veureu que la cançó activa. Primer medito i després dic, vinga, per arriba. Després el Tao i el Nirvana es queden a una Ara, primer cap a dins i després cap a fora. Llavors, és una cançó, jo no coneixia l'artista. De fet, gràcies a la teva pregunta, he descobert qui és l'artista, perquè és el típic que estava en una llista d'Ecstatic Dance. Sabeu què és l'Ecstatic Dance? Ballaquiet, estàtic. Ballaquiet no, Ecstàtic, Ecstatic, ECS. Bueno, no de ballar posat Hosti, és la segona cosa que pillo. Molt bé, m'agrada. Ecstatic Dance és ballar al ritme de la música deixant anar, és a dir, es fa normalment en llocs on no estàs bevent, no parles amb l'altre, o sigui, es fa en grup, en comunitat, es fa moltes vegades a la natura, també es pot fer en llocs tancats, però seguint el ritme de la música i alliberant-te, fins que arribes a l'èxtasis. Per això es diu ecstatic dance. És a dir, és una mica seguir el ritme, per això normalment són cançons amb un ritme, amb un com es diu en música, el bounce, no? Sí, com uns BPM. Sí, això que et porta a anar com entrar una mica en trance, sense haver begut ni prendre't res, senzillament perquè el teu cos entra i es deixa anar i entra en aquest trance. Només I això es diu d'abraçar arbres i anar ecstatic descalç, dance. El millor que he estat aquest estiu, un dia de lluna plena, a Aire Home, és un projecte que està aquí a Marganell, a plena natura,
lluna plena, de 7 a 10 del vespre, i a les 12 ja dormo, vull dir, això és el que m'agrada ara. El teu horari. Ballant Ecstatic Dance, vale? I és cançó bastant electrònica moltes vegades, o així com aquesta que escoltarem, que és més afro-brasilenya. És un ritme molt afro-brasileny. I avui he pensat, coi, jo me l'escolto perquè és la primera de la llista aquesta que em van passar de l'Ecstatic Dance que vaig fer, però he pensat, home, fes honor a l'artista. I és una noia brasilenya, realment és bastant coneguda, que està vivint a Austràlia. Vull dir, m'ha semblat superinteressant conèixer-la gràcies a que m'hàgiu demanat quina és la cançó que m'escolto, perquè com que la poso a la llista no m'havia escoltat. Doncs mira, m'alegro. Vull dir que molt bé, perquè ha sigut un aprenentatge nou i us recomano que l'escolteu, que us la poseu amb auriculars o allò amb altaveu una hora que estigueu sols a casa i proveu de ballar-la. Exacte. És el que t'ho has dit abans. No cal saber ballar. És deixar-te que el cos et porti és més un amb aquest flux ritme. corporal, no Flux tant. corporal. Exacte. És molt sanador, també. M'agrada perquè de Ecstatic Dance a afro-brasileny palabres fueron contadas, Vull dir, 0 de 4, entès? Vull dir, a mi fa una hora algú em diu... Afro-brasileny. Sí, home. Sí, Africà, brasileny, que et ve el cap. Ronaldinho. Vale. Pues mira, 10. Kinda. Sí, està No bé. m'entris així a la discoteca, Axel. Perdona, repetemos. Ciao. Next. Pues, Bueno, noia segueixo solter, va. Por? No. Home, sisplau. Pues, bueno, dit això, ens despedim perquè la Ens teva cançó despedim. ja donarà Sí. pas al film musical d'aquí de la ràdio. Perfecte. Així que moltes gràcies una setmana més per escoltar-nos. Moltes gràcies, Marta, per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres, s'ha fet curt, sou molt divertits, molt bona gent. Gràcies, no ens ho diguis que després ens ho creiem. Bueno, ho dic aquí, però després ja. Vale. Després ens fot a caldo. Després ens envia una denúncia o alguna cosa. I això, ens veiem d'aquí, no sé, 2 setmanes, Dues suposo. setmanes, com sempre. I amb la Marta, doncs ens Jo vindré veiem aquí de sempre. públic el proper dia. Vindré Vinga, aquí amb va. una cadireta a mirar els propers episodis. Puni seguir live. Qualsevol dia ho faig. Sí, de fet, en el projecte de... Peyu, desallotja el Coliseu, que anem nosaltres. Ara. No, i de fet... No, que vingui aquí ja veuràs. Clar, que us ho pren de ràpid. fet, en el projecte de remodelació d'aquest espai tan xulo on som, una part del projecte, si es compleix, és ficar-hi perquè la gent pugui veure-ho, que Clar. serà bastant guai, la veritat. Molt xulo, Pues, preciós. dit això, ens No cal despedim. que acabeu el Camp Nou, no hi anirà ningú. Exacte. Tots aquí. Aquí. A Ràdio Sant Fruitós. Petit comitè. Gràcies Molt per xulo. tot i ens veiem. Gràcies. Adéu. Ciao. Coisa de lá.